Per millorar la relació entre els veïns del barri de Ponent, el projecte Cultiva la Convivència desenvolupa tallers per implicar la comunitat en les decisions i fomentar la seva entesa. Aquest dissabte s'ha celebrat una jornada per mostrar els resultats d'aquest projecte. Dintre de la feina que estem fent amb aquests barris, hi ha una part, evidentment, que és l'urbanística, que és tot el tema d'obrir carrers, de preparar espais nous, d'arreglar equipaments, de ficar serveis com l'Ateneu de les Arts, però hi ha una part molt important que és el treball amb els veïns i amb les veïnes, el treball per la convivència, el treball per millorar també la relació, per millorar també el barri, que la gent participi també en la millora del barri. Per assolir aquests objectius, el Servei de la Convivència compta amb un equip d'educadors encarregats de facilitar la comunicació entre els veïns. La nostra tasca és una mica doncs, trencar aquests perjudicis, aquestes etiquetes i unir-nos tots a desenvolupar i arribar a assolir els objectius que tenim tots per aquest barri. Entre les moltes intervencions englobades dins el projecte Cultiva la Convivència, hi destaquen les convocatòries Parlem a les places, encarades a que els veïns facin noves propostes per l'espai públic o els tallers de cartellisme i fotografia estenopeica dirigits a nens i nenes. Poder fer fotografies del barri i fer reflexions sobre la visió que tenim del barri a partir d'un taller en el qual t'obliga a mirar l'espai on convius d'una manera diferent. Durant la jornada, un taller ha permès als més menuts penjar els seus consells i desitjos al xiprer de la convivència.